El Port de Tarragona i les diverses actuacions en matèria d'infraestructures que s'hi han de dur a terme destaquen quantitativament en la proposta de pressupostos generals de l'Estat presentada pel govern del PSOE per a la demarcació de Tarragona. En total, més de 24 milions es destinaran a l'ens portuari, destacant la urbanització del moll de la Química i les actuacions per millorar l'accessibilitat ferroviària. Uns comptes, però, que comporten una reducció del 22% de la inversió al territori, arribant a poc més de 212 milions d'euros. Un exemple són els només 100.000 euros destinats a l'acabament de l'A27 en la seva connexió amb l'AP2, tot i que en els darrers mesos del 2018 es va assegurar la inversió per a la construcció del futur túnel. Entre aquests comptes també destaca la quantitat destinada a l'acabament i posada en marxa de la variant entre Vandellós i Tarragona, del corredor del Mediterrani, que s'emporta poc més de 9 milions d'euros, així com la seva continuació cap al sud, entre Vandellós i València. Encara en matèria ferroviària, per primer cop trobem en uns comptes estatals una partida destinada a l'estudi del pas de les mercaderies per l'antiga línia Reus-Roda, el projecte més reclamat pel territori com a solució definitiva al pas d'aquests combois per les nostres comarques. Una aportació celebrada pels grups que donen suport al govern socialista com en Comú Podem, que defineix els comptes com a molt positius pel territori. La prioritat en mobilitat que teníem al territori era precisament solucionar de cara al futur per on passaran les mercaderies en el nostre territori. I per tant, això era imprescindible que se fes l'estudi de la Reus-Roda. I és una reivindicació que portaven les plataformes, que també portàvem tots, i nosaltres en concret en Foment hem lluitat molt perquè això sigui possible, i aquest any tenim una partida de 300.000 euros, amb la qual vol dir que es pot fer el projecte. Des dels comuns s'ha instat en aquest sentit els partits independentistes a donar suport als comptes, més enllà d'altres debats polítics. Des d'Esquerra, de moment, descarten aquesta opció, ja que destaquen que baixa la inversió al territori, a més de continuar incomplint les disposicions de l'Estatut català. Fins i tot ja no es compleixen els pressupostos de què diu l'Estatut, però és que a més no s'executen. Una infraestructura tan demandada com és el corredor mediterrani, per dir un exemple, no sé si està pressupostat els pressupostos generals de l'Estat per Tarragona. El que sí que sé és que en aquests moments les obres estan aturades, s'han abandonat de mala manera. Si resulta que a l'Estat espanyol el que demana és el compliment de les lleis, per favor, que comencin complint l'Estatut, perquè que vulguin justificar que aquests pressupostos gairebé compleixen l'Estatut, doncs home, això passa per ser un incompliment i evidentment que no pot ser aprovat ni tan sols recolzat pel Partit Demòcrata de Catalunya. Uns comptes, però, que han estat qualificats com a molt perjudicials per al territori i pels principals grups de l'oposició com Ciutadans, que ha criticat la reducció de la inversió i que creu que segueixen a Tarragona la línia de la resta de l'Estat.